Bona nit i benvinguts a Fem Via, un programa del Punt Avui Televisió en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. Avui parlarem d'economia. Dins de l'Assemblea Nacional Catalana hi ha diverses sectorials que anirem coneixent des del programa. Una d'elles és Economistes per la Independència, la sectorial d'Economia de l'ANC, i ens acompanya avui el David Ros. Bona nit i gràcies per ser al programa. Bona nit. I també parlarem amb el coordinador de la sectorial d'Economia Social i Solidària i Tercer Sector, que no m'ho puc deixar això, de l'Assemblea Nacional Catalana, l'Ignasi Faura. Bona nit. Molt bona nit. Doncs intentarem explicar una mica aquestes dues sectorials, en quins temes treballen, com funciona, i també parlarem una mica d'economia. Comencem amb el David Ros. Què és la sectorial d'Economia de l'Assemblea Nacional Catalana? Què fa? Bé, com tothom més o menys sap, l'Assemblea Nacional Catalana està organitzada amb el que se'n diuen les territorials, que és la forma més natural potser de la gent del territori que s'organitza, però després hi ha les sectorials. Les sectorials som gent que tenim un tema que ens uneix. En el nostre cas no som només economistes, estem al voltant de l'economia i hi ha gent de diferents perfils. Com dic, no només hi ha economistes i després gent que treballa amb la indústria, amb l'auditoria, hi ha acadèmics. És una sectorial que vol ajudar a la societat catalana, també a l'Assemblea Nacional Catalana, a tenir un discurs que li permeti entendre tant el moment que vivim com cap on anem. O sigui, de vegades hi ha que aquests independentistes ens tiraran daltabaix d'un barranc i tal. No, vull dir, aquí hi ha molta gent que està treballant i estem intentant que es facin estudis amb rigor, que es facin xerrades, col·laborar en debats, i aquest és una mica el paper nostre. El que està clar és que amb el tema aquest, dins del procés sobiranista, la batalla ideològica amb el tema econòmic és clau, perquè des de l'altra banda diuen això que tu comentaves, de que si Catalunya arriba a ser un estat independent, doncs, a part de que ens quedarem fora d'Europa i per l'univers, doncs econòmicament farà una fallida tremenda, i en canvi, des del món independentista, amb estudis, amb tot això, es treballa molt durament i amb molt esforç per intentar explicar tota una sèrie de qüestions que viabilitat d'un estat independent, el tema del dèficit fiscal, l'ofec econòmic, relacionat amb el tema aquest del dèficit fiscal i diferents qüestions. En parlarem al llarg del programa. I l'Ignasi Faura, coordinador de la sectorial, com hem dit abans, d'Economia Social, Solidària i Tercer Sector. Exactament, també, com funciona aquesta sectorial i de quins temes toqueu? La nostra sectorial està centrada en dos temes. Introduir tot el camí per a la independència en els àmbits de les cooperatives, les mutualitats, societats laborals, fundacions, associacions. Això són totes aquestes formes de realitzar activitat econòmica centrada en les persones. I la segona és projectar la presència de tot aquest sector econòmic i social en la nova economia de l'estat lliure, quan arribem a la independència. Per tant, aquí estem treballant ja per intentar explicar com ha de ser aquesta Catalunya que volem, aquest país independent que volem. Exacte. De fet, Catalunya és un dels països on la societat civil i les estructures socials són més fortes, dels països més avançats d'Europa en aquest sentit. Això no té avui prou projecció ni prou incidència institucional pel cos normatiu, polític i econòmic que domina. El que volem és que aquest sigui un component de dinamització i de democratització de la societat catalana. Perfecte. Doncs tornem ara al David. D'alguna manera, quins temes són els que toqueu i quins són els grups de treball? Quanta gent hi ha en aquesta sectorial d'economia de l'Assemblea? Bé, a la sectorial hi ha al voltant d'unes 400 persones. No totes 400 són igual d'actives, contem que hi ha un nucli d'unes 50 persones que són molt actives. Sobre quins temes? Bé, hem anat fent bastants estudis. Un dels primers que ens varen plantejar, i va ser al voltant després de l'11 de setembre de 2012, un dels primers que preocupava en aquells moments a la societat era si Catalunya era viable econòmicament. I varen fer un estudi on estudiaven primer si la Generalitat era viable, i la Generalitat segurament seria viable si l'economia catalana era viable. Efectivament, varen fer aquest estudi i d'allà en va sortir el que seria el leitmotiv de la nostra sectorial, perquè vàrem dir l'estat propi és viable, és necessari i després, veient
l'ofec al qual el govern espanyol està sotmetent a l'administració catalana és quan el lema es va completar amb el i urgent. O sigui, l'estat propi és viable, és necessari i és urgent. Després d'aquest, esclar, ens hem trobat amb moltes mentides. Allò de tot de cop sents una senyora que diu Catalunya no podrà pagar les pensions. Bueno, és evident que les podrà pagar, però això potser la gent no ho sap. Vàrem començar a fer estudis sobre les pensions. La presidenta del Partit Popular català, En concret. La senyora, però recordo que ho va dir ella. En concret ho va dir aquesta senyora. Sí. I, esclar, vull dir, són coses que a la gent els preocupa i són mentides. Per tant, són mentides que l'important per nosaltres és que contestem amb rigor. No contestem amb un exabrupte, sinó dient, miri, durant tants anys l'economia catalana, la seguretat social catalana, ha donat un superàvit a la seguretat social que ha permès que es paguessin les de tot Espanya. Però això no ho podem dir així a la brava, això hem de mirar els estudis de la seguretat social i és el que hem anat fent. O sigui, o estudis que ja havia fet altra gent i per tant l'únic que hem fet és donar-los una forma perquè sigui entenedor, o bé nosaltres també hem fet un treball d'investigació i per tant aquest és un tema, però hi ha molts altres temes de si l'endemà hi haurà un boicot o no. Després també he sentit algunes mentides. Per exemple, es va dir que per culpa del procés sobiranista les multinacionals deixaven d'invertir a Catalunya, cosa que era mentida perquè, a més, aquí sí que estàvem fent nosaltres un treball d'investigació, anàvem seguint totes les inversions estrangeres que s'anaven fent i realment vàrem poder explicar que es fan aquestes inversions. I la gran alegria nostra va ser que després d'haver fet aquestes afirmacions va resultar que el FDI Markets, que és una revista lligada al Financial Times, va fer una publicació on deia que a part del que es fa al Regne Unit, la inversió que es fa al Regne Unit, la zona d'Europa on s'invertia més a nivell industrial era Catalunya. I, per tant, vull dir, això va ser unes manifestacions que també va fer un líder català dient que per culpa de la sobirania no s'invertia a Catalunya, cosa que és mentida. Llavors, el primer secretari dels socialistes, em sembla. També. Llavors, tot això és important perquè estem posats en un discurs de la por. Des de Madrid només volen donar-nos por. Vull dir, és evident que Catalunya serà viable, és evident que aquí podrem administrar-nos millor, és evident que podem fer una política econòmica sense el que ens està passant, que ens condicionen absolutament la inversió perquè ens tenen els recursos des de Madrid i, per tant, vull dir, el govern català no pot fer una política que pugui afavorir tant a la pròpia economia com a les persones que viuen a Catalunya. Llavors, això és més o menys el que estem fent, vull dir, a nivell d'estudis, i no parem, això sí, vull dir, inclús hi ha preocupacions, què ha passat amb la banca, què ha passat amb les caixes que han desaparegut, els empresaris no troben finançament, doncs estem aquests dies discutint un document sobre, diem, banca social, perquè no podem tornar a parlar de les caixes pròpiament dit, però també estem veient aquell forat de finançament que hi ha a Catalunya, com es podria omplir, donat que aquí generen recursos. Ara entrarem amb el tema també del dèficit fiscal, d'aquest ofec econòmic, però abans vaig tornar un altre cop amb l'Ignasi perquè m'expliqui bé alguns dels treballs o exactament com s'enfoca tot aquest tema de l'economia social i solidària i del tercer sector des d'aquesta sectorial que coordines. La sectorial agrupa unes 100 persones que estan treballant o estan al front d'algunes de les entitats del nostre sector. Hem fet un primer recull de dades sobre el que representa aquest sector a l'economia catalana. Representa un 8% del PIB, uns 100.000 treballadors i una adscripció de 5 milions de persones amb entitats nostres. Això vol dir que l'economia social i el tercer sector està donant resposta a necessitats socials i econòmiques a un sector molt ampli de la població, a vegades la menys assistida, i que aquest és un dels factors d'equilibri de l'economia catalana. Estem preparant també tota una enquesta sobre les actituds dins del nostre sector per anar a la independència i com creuríem que tindrien que situar tot aquest sector social dins de l'economia del futur, i estem preveient l'extensió, la participació a tots els territoris. Hem fet actes a Barcelona, a Girona, en fi, estem difonent l'adscripció i l'agrupació de gent al llarg de tot. Aquests són els 3 eixos que treballem ara.
En aquest cas, tenim dos coordinadors de dues sectorials de l'Assemblea i les dues d'Economia. No sé si feu coses en comú, són dos sectorials que treballen de forma independent, si té a veure alguns dels temes que pugui tocar el David Ros amb temes d'aquesta altra sectorial. No, jo crec que nosaltres som un sector, el sector d'Economia, analitza l'economia en la seva globalitat, i aquesta és la seva funció i la seva gran aportació que nosaltres no abordem. Nosaltres plantegem, dins del conjunt de l'economia apareix com una economia mercantil, de capital, de grans interessos. Nosaltres diem, no, hi ha diverses economies. L'economia és plural i és important que en el nou estat aquesta pluralitat de l'economia, de les formes mercantils, de les formes socials, de l'economia pública, es mantinguin i ajudin a equilibrar els diversos interessos i a democratitzar la participació dels ciutadans. Des d'aquest punt de vista, no, coincidim. Per exemple, ell deia ara aspectes d'una banca social. Hem parlat entre ells i nosaltres que nosaltres propugnem la formació d'una entitat financera pel nostre sector, una entitat mixta entre els propis participants del sector i l'administració pública com existeix a Itàlia, a França, a molts països europeus. No estem demanant res excepcional. La crisi de les caixes, que va ser una crisi, jo diria, per part de Catalunya de deixadesa, perquè s'hagués pogut intervenir evitant que les coses arribessin en aquest punt, ha debilitat enormement tot un sector de l'economia més bàsica, més lligada a la gent, a cada poble, a cada comarca, i això és fumut. Per tant, el que hem de generar ara són nous instruments, col·laborant tant des de la perspectiva global i des de les necessitats concretes. Per tant, demostrant claríssimament que l'objectiu no és la independència, sinó que la independència és una eina que ens serveixi també per construir un país millor. Aquesta, almenys, des del... perquè m'explica l'Ignasi, no? La idea és aquesta, poder... És fonamental, és a dir, independència per què? No, independència per viure entre tots plegats millor, però també per poder discutir quines són les millors solucions. És a dir, un dels problemes que potser, si és un problema, que ens trobem a la sectorial d'Economia és que no volem, perquè pensem que no podem, avançar molt amb el projecte. És a dir, sí que sabem les fortaleses que té l'economia catalana i, per tant, això ens dona garantia de que si ens podem autogovernar, aquesta economia funcionarà millor. Però no ens podem constituir en defensors d'un model determinat. O sigui, entre els economistes hi ha algú que pensa en una economia neoliberal, un altre en una economia liberal, un altre potser en una economia socialista. Per tant, nosaltres no podem definir un model, que sí estem tirant endavant amb un marc on tot això es pugui discutir millor. Per tant, l'objectiu és la independència per viure, per tenir més benestar. El model el anirem fent entre tots, és la societat catalana que l'ha de fer i, lògicament, en tant no hi hagi un altre sistema, perquè els partits estan molt criticats, però són els partits els que van al Parlament, els que fan els seus programes, és en el marc dels partits que tindrem els projectes que s'han d'anar definint i llavors cadascú de nosaltres optarà per l'opció que hagi d'optar. Però vull dir, de moment és empènyer i penso que el govern a aquest nivell ho està fent prou bé com perquè tots ens sentim amb aquest teixit que estem fent empenyent cap a un projecte millor de societat catalana. El tema del dèficit fiscal, dels temes a nivell econòmic més comentats, més polèmics dels darrers anys i que ara estem realment en aquest moment que ens havien de presentar les balances fiscals. El Montoro a l'últim moment va dir que no, però que sí, però que d'una altra manera, però que amb aquests comptes públics regionalitzats, que era una altra manera de dir-ho, perquè així també... Bé, què passa amb el tema del dèficit fiscal? 16.500 milions el 2010, segons va dir el conseller d'Economia i Coneixement, segons va presentar aquests càlculs. Són aquests diners? No són aquests diners? Aviam, el tema Catalunya-Espanya, pel que fa referència al tema de saldo fiscal, és evident que hi és. La discussió, perquè també hi ha hagut professors, que podríem dir no independentistes, però sí federalistes, que deien, home, però és que no hi ha només un mètode de càlcul. O sigui, nosaltres tots creiem, almenys molts creiem, que el mètode del flux monetari és el correcte. Però hi ha dos mètodes i
pels dos mètodes surt que hi ha aquest dèficit fiscal. El flux-benefici, no? El flux-benefici, exactament. Pel flux-benefici no dona la mateixa quantitat, però vull dir, hi ha una diferència que en un cas és un 8% del PIB i l'altre és un 5% del PIB. És a dir, ja és molt gros. Però aquí jo penso que hem posat massa l'accent també amb el tema de la política fiscal, del dèficit fiscal. És a dir, hi ha un tema que s'oblida i que en el llibre aquest que vàrem fer en el marc del Col·legi d'Economistes hi ha l'Antoni Castells, el que havia sigut conseller d'Economia, que remarca que a part del dèficit fiscal hi ha un fet molt important, que és el fet política econòmica. El fet de no poder disposar nosaltres, poder decidir la política econòmica, fa que hi hagin unes deseconomies immenses que ell es quantifica que en un moment o altre són quasi tan importants com el propi dèficit fiscal. És a dir, que no és només, allò diuen, jo no estic d'acord amb aquella expressió perquè és molt simplista, Espanya no roba, no estic d'acord amb aquesta expressió. Sí que hi ha un fet de que aquí hi ha uns diners que se'n van, que estan mal gestionats i que no retornen, però és que a més, els que se'n van, tots hem vist tot el que ha passat amb infraestructures, inversions, etc. Llavors, l'altre element que és molt important, tant o més que el dèficit fiscal, és l'efecte política econòmica. El fet de no poder decidir, el fet que de Castelló a Vandellòs, que hi ha el 60% del producte interior brut de Catalunya que circula per allà, només hi hagi una via, això no s'entén. Això és un tema de política econòmica i això és tan perjudicial el fet de no poder decidir allò que és important. Deixeu-me que et doni un altre exemple que penso que als espectadors els hi convé veure el per què. Per exemple, a la zona de l'aeroport hi ha AENA, al costat hi ha Puertos Nacionales del port, hi ha Adif Pelave, hi ha Rodalies que ho porta la Generalitat però també ho porta Renfe. Doncs bé, això no està coordinat. De tal manera que hi ha que, per exemple, el 25%, tinc entès, això hi ha un especialista d'infraestructures que ho explica molt bé, que el 25% de la mercaderia freda que està en un hangar frigorífic, quan arriba amb un avió frigorífic, el 25% s'ha fet malbé, perquè qui va fer el contracte no va preveure que entre l'hangar i l'avió hi havia d'haver un camió frigorífic perquè es podien estar les mercaderies 4 hores a la pista. Bé, tot això és un exemple de les deseconomies, el mal funcionament. Jo penso que i nosaltres no podem entrar amb el govern d'AENA, no podem entrar amb el govern de Puertos Nacionales amb una majoria que ens permeti decidir. Si ho gestionéssim nosaltres, si el model el poguéssim decidir nosaltres, canviaria radicalment moltes coses? Per malament que ho féssim, ho faríem molt millor, perquè això està fet des d'un despatx a Madrid, d'un o d'AENA despatxos des de Madrid, amb uns interessos que no són els de la petita i mitjana empresa catalana, sinó d'aquells concursos que es fan a nivell de tots els aeroports d'Espanya, etc. I, per tant, aquest efecte de política econòmica va molt més enllà, inclús, que el propi dèficit fiscal. I pel que fa a la sectorial d'Economia Social, Solidària i Tercer Sector, també realment repercutiria el fet que Catalunya fos un estat que pogués decidir sobre aquesta qüestió? Ara no hi podem decidir massa? Et poso un exemple, també. Ara que farem la declaració de la renda, pots posar una creu si vols aplicar el 0,7 a l'Església o les entitats socials. A Catalunya és el territori que es recauda més per aquest concepte per l'Estat. Aquest diner que es paga a Catalunya, els catalans, se'n va a l'Estat i no ens deixen decidir sobre ell. I hem presentat diverses demandes sobre aquest tema, dient que això ho ha d'administrar l'autonomia en aquest moment, i les hem guanyat. Però tot i així no s'ha complert mai. I això representa centenars de milions d'euros que cada any es desvien. O sigui, la creu aquesta que posa la gent no repercuteix després, no s'aplica aquí, directament, no seria finalista, diguéssim, cap aquí a Catalunya. No s'administra. Alguna part sí que s'aplica perquè va a través de grans organitzacions, com la Creu Roja, com Càritas, etc., que una part l'apliquen. El que no deixen és que s'administri aquí i que sigui proporcional a tot allò que nosaltres abonem. Doncs estem acabant ja l'entrevista, però hi ha un tema que me'n recordo que veu publicar des d'Economistes per la Independència, des de la sectorial d'Economia de l'Assemblea, que era sobre el tema del FLA. L'estafa del FLA, em sembla que es deia, en aquell moment on el govern de la Generalitat havia de demanar uns diners en el Fons de Liquiditat Autonòmic, em sembla que es diu, i
I, a més, teníem declaracions del ministre Montoro dient que gràcies a ell i aquests diners Catalunya podia tirar endavant i que, si no, doncs, què passa amb tot això? Què és exactament el FLA i quins diners són? Aquests són nostres o no són nostres? Bé, aviam, la Generalitat, de vegades hem comparat que és com aquell treballador que té el sou embargat, i, esclar, com que té el sou embargat per l'empresari, els bancs no li donen crèdit. Aquesta és la situació de Catalunya. O sigui, Catalunya, amb aquests 16.000 milions que envia cada any a Madrid, es troba que quan hem entrat en dèficit, Catalunya ha tingut que accedir al mercat, però no pot accedir al mercat perquè el deute de la Generalitat està mal valorat en el sentit de que no és autònom perquè no té els seus ingressos, depèn de l'Estat. I l'Estat abusa d'aquesta situació, ho resol en quin sentit? Pues, de part del deute que emet l'Estat, hi ha una petita part que envia a Catalunya perquè Catalunya pugui pagar els proveïdors, però l'explicació és molt senzilla. Amb quins diners et deixa l'Estat? O del deute o d'aquella part del superàvit o de l'escreix que envia a Catalunya cap a Madrid. O sigui, amb els teus diners et finança, però després et cobra, doncs, lògicament, també interessos. Llavors, això és una mica la trampa del FLA, no? Perquè estàs lligat de mans i peus, perquè tu tens els teus ingressos, els tens cedits a l'Estat, i l'Estat sembla que et faci un favor, quan no et fa cap favor, perquè al fi i al cap, vull dir, tant els farmacèutics que necessiten cobrar de les factures com tots els ciutadans hem pagat els impostos perquè això es pugui pagar. I esclar, el que fa mal és que els catalans, que en aquest sentit som els més solidaris de tots, la solidaritat no se'ns aplica a nosaltres. Perfecte, doncs, Ignasi, no sé si volies dir alguna cosa més. En principi ens estem quedant sense temps, però si vols fer algun apunt per acabar. Bueno, solament dir que aquí a Catalunya l'experiència d'aquest sector neix molt amb tota la revolució industrial catalana, o sigui, i per tant té una llarga tradició. Tenim més de 150 anys de tradició, amb organitzacions molt potents que en el moment de la República van ajudar a construir aquí a Catalunya enormes dinàmiques econòmiques, fins a arribar en alguns anys a portar el tema de l'alimentació a través dels sindicats agraris o el tema de la distribució alimentària a través de les cooperatives de consum, i que, per tant, ens sentim capacitats de poder fer aportacions notables com ho hem anat fent al llarg de la història. Hi ha una tradició molt important en tota aquesta àrea. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per visitar el Fem Via. Ens anirem trobant també properament, perquè a més el tema econòmic és un dels temes claus també amb tot aquest procés sobiranista. Moltes gràcies per visitar el programa. David Ros, coordinador de la sectorial d'Economia de l'Assemblea Nacional Catalana, i Ignasi Faura, coordinador de la sectorial d'Economia Social, Solidària i Tercer Sector de l'Assemblea Nacional Catalana. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, doncs nosaltres ens acomiadem i tornem demà, com sempre, a 2:15 del vespre. Fins demà.